Ei, Pep! Hola, Pep Anton! Què tal? Què és aquest muntatge que ens tens preparat? Mira, aquest muntatge el tenim aquí perquè barrejarem dos productes de neteja que normalment estan a totes les cases. I ho farem perquè veieu que és perillós barrejar el lleixiu, que el tenim aquí, amb el salfumant, que el tenim aquí. Perquè de la barreja d'aquests dos productes surt un gas que s'anomena clor. El clor. El clor és un gas perillós, és un gas tòxic, com també ho són els elements del seu mateix grup de la taula periòdica, els halògens, el brom i el iode, dels quals ja heu pogut veure alguns experiments en aquesta mateixa sèrie d'experiments. El que farem aquí, com que es tracta d'un gas perillós, el que farem és intentar tenir-lo aïllat entre aquest recipient i aquest recipient. Aquí posarem l'àcid clorhídric, bé, el salfumant. Aquí posarem l'hipoclorit sòdic, bé, el lleixiu. I del que es desprendrà serà el gas anomenat clor, que el farem passar per aquí, passarà per aquí, i el farem entrar dintre d'aquesta campana on hi tindrem una flor. Doncs la flor esperem que es decoloreixi, perquè el clor és un gas asfixiant, però també és un gas decolorant. I aquí té l'aplicació per la qual es fa servir el lleixiu, perquè decolora i torna la roba blanca. Aquesta clau és una clau de 3 vies, que permet connectar dos d'aquests punts entre si. Podem connectar aquest amb aquest o aquest amb aquest. Anem a muntar-ho, Pep? Anem a muntar-ho. Vinga, doncs. Ara, Pep, connectem el buit i xuclarem l'aire que hi ha aquí dintre. Començarem per aquí. Molt bé. I ara farem al revés. Ara connectarem el buit en aquesta zona d'aquí. I quan veiem que bona part de l'aire ha marxat, després connectarem aquests dos entre si. Mira, veus? Ja està marxant l'aire que tenim a dintre. Sí. Molt bé. I ara obtindrem el clor. Bé, mira com es desprèn el gas, Pep Anton? Aquest gas és el clor. Aquest gas és el clor. Com ha quedat aquesta flor, Pep Anton? Déu-n'hi-do. Ben vermella que era i mira, ha quedat ben esgrogueïda, pobreta. Recordeu que el clor l'hem obtingut a partir de dos productes de neteja que són a totes les cases. Vigileu de no barrejar-los. Es tractava del salfumant i del lleixiu. Fins i tot no el deseu en el mateix armari. Bé, amics, esperem que us hagi agradat aquest experiment i fins la propera. Fins la propera. Entrem ja a la